A mig matí, algunes caixes del gran recapte encara estaven pràcticament buides. De mica, per això, s'han anat omplint, sobretot amb brics de llet i paquets d'arròs. M'agrada contribuir, pot ser que un altre ja en toqui a mi. Però no tothom dona aliments al gran recapte. Alguns expliquen que no ho fan perquè a ells mateixos ja els costa arribar a fi de mes. ¿Por qué no puedo? Simplemente no puedo. Y a veces no llego a fin de mes. A veces no, casi nunca. A Cardedeu hi ha 5 punts de recollida de productes i uns 120 voluntaris que contribueixen al recapte d'aliments, que es pretén que sigui similar al de l'any passat, quan es van superar els 4.000 quilos de menjar.